180 persones han participat enguany en la Marxa Popular Solidària de Sant Hilari Sacalm en benefici d'Oncolliga. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer diumenge, els atletes de Sant Hilari han organitzat una nova edició de la Marxa Popular Solidària, arribant enguany a la 40a edició. La sortida ha començat a les 9 del matí al pavelló esportiu, ja que a mesura que els corredors i corredores arribaven, anaven iniciant la marxa. Els participants han pogut escollir entre dos recorreguts, un de més curt de 6 quilòmetres i el més llarg de 12. Enguany han pres part de la marxa unes 180 persones. Els beneficis obtinguts de les inscripcions d'aquesta prova es destinaran a Oncolliga Girona, una associació sense ànim de lucre que es dedica a ajudar els malalts de càncer i les seves famílies. Quan Oncolliga de Girona ens demana alguna cosa, doncs, siguin llits, sigui cadira de rodes, sigui per banyar-se, el que sigui, doncs nosaltres mirem de poder-los proporcionar al malalt i a la família, ajudar-los. Ajudar a millorar, que almenys estigui el malalt més confortable i més bé. En acabar, tots els participants han gaudit d'una esmorzada de botifarra a la brasa i també s'ha fet el sorteig d'un obsequi entre tots els corredors. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.